República Juganera. Hola a tothom, benvinguts a aquest nou programa de República Juganera. Hola, bon any a tothom. Bon any, sóc en Jordi Facci, i tu ets? La Bàrbara Dorca. Molt bé. I, com dèiem, aquest és aquest primer programa del 2024 i... Programa número 7, en total. Exacte, programa número 7. I, no sé, explica'ns una miqueta... A veure, perquè jo avui vinc una miqueta així... Jo t'he passat l'escaleta. Sí, però no m'he pogut preparar gaire res. Vols que et digui de què parlarem avui? Sí, estaria bé. Farem un lexicon, farem una ludoteca, farem notícies i acabarem el programa perquè només tenim mitja horeta. Vaja, què et sembla? Sí, això no ha canviat, eh? No, de moment... Ens mantenim amb els 30 minuts, que està molt bé. Deixem de fer els especials aquests de llistes, que són tan típics del Nadal, de recomanacions per Nadal, de recomanacions per jugar en família durant els àpats de Nadal, de tops del 2023, de el que més m'ha agradat, el que menys m'ha agradat. Això ja està. Això ja està. Ja enfoquem, sí, projectem ja cap al 2024. Futur, no em sortia sí. l'any. No, i a més això, com comencem aquest nou any, i ja tenim això tot un any per davant, a veure què fem. A veure com ho plantegem, això. Aquest any estem a gener, han sortit moltes novetats. Moltes? Massa? S'han presentat moltes novetats que aniran sortint durant el 2024, tantes que no en parlarem. No en parlarem. No en parlarem perquè és que això al final no es pot viure. No es pot viure. Amb tanta novetat, ja tindrem temps, ja anirem traient. Ho anirem parlant al nostre canal de YouTube, això sí. Sí, però anirem mirant les coses perquè al final les novetats, també si ens deixem atropellar per les novetats, deixem de fer altres coses. Llavors, quan ja estigui una miqueta més madur, no? Alguns jocs, quan veiem que hi ha certs jocs... Algun que ens cridi molt l'atenció com a novetats... Doncs el comentarem, possiblement. Sí. A casa han entrat molts jocs aquest Nadal. Sí, no sé per què. Podrien haver entrat més. O no tants. Bueno, o podrien haver entrat més. Però tenim alguns pendents per provar encara. Imagina. I ens ho volem prendre també amb calma. Això ja ho hem dit des de sempre. A vegades costa. Llavors, tema novetats. Uns més que altres, costa. Uns més que altres, Jordi. Bueno, però has d'estar agraïda. Deies, tema novetats. No, res, això, que ja anirem comentant. No? Les novetats que vagin sortint durant aquest any. Les que ens semblin interessants. Les que ens cridin més l'atenció. Perquè és que sortiran tantes coses. Clar, és que hi ha moltes editorials i molts jocs i... Bueno, doncs... Que han dit que sortirà. I el que no se sap encara. El que no se sap. Exacte. Però llavors... sí que és veritat que aquest Nadal hem pogut parlar amb moltes... hem pogut jugar. Parlar també hem parlat molt. Ui, tant. Hem pogut jugar amb moltes coses. Hem pogut jugar bastant. Ho hem anat publicant a Instagram també, coses que hem anat jugant, i el que no hem publicat. I el que no coneixem, al final. Jocs per petits, jocs per adults, més jocs per petits, perquè vols que no, tenir un petit a casa fa que, si t'agraden els jocs de taula... Et condiciona una mica, però també són jocs amb els que et pots divertir moltíssim. I tant. S'ha de dir. Però anem una miqueta al lío, no? Anem ja una miqueta entrant en matèria per al programa d'avui. Digue'm, sí, perquè et dic que a mi m'has d'anar conduint, perquè... Com a la vida mateixa, Jordi, com a la vida mateixa. Sí, lío. Anem al lexicon? Anem al lexicon, perquè, sí? Aquest, jo crec que agradarà, aquest lexicon agradarà, perquè té nivell. Jo crec que com tots, no? O què? Sí, esperem que sí. Lexicon. Quina és la paraula del lexicon? A veure si ho dic bé. Deluxificació. Deluxificació, sí. Però li he donat un to més profund, no? Deluxificació. És una paraula que, com tantes altres, ens l'hem apropiat, diguem, de l'anglès. Deluxe. Sí, no vindrà del llatí, això, o alguna cosa? No, perquè m'he estat informant una miqueta, això sí, perquè això sí que tenia clar que anàvem a parlar. Tota la resta no gaire, però això sí. I ens posarem una miqueta acadèmics, perquè deluxificar... Home, sí, això estem aquí també. Fes. Per il·lustrar. Il·lustrar. I aprendre, i també mentre ho fem. Nosaltres, dic. Deluxificar és una paraula,
un verb, no?, que s'ha construït a base de la paraula deluxe, que tothom coneixerà perquè ja fa molt de temps que forma part del nostre vocabulari, gràcies a coses com... Gran hermano de Lux. Per exemple... Merdes d'aquestes. Sí, perdó, no? Però coses ja d'aquestes. sí, exacte. Que jo crec que la paraula més correcta, no?, la paraula més adequada en català no seria deluxificar, sinó que seria luxificar. De luxe. De luxe. Espai luxe. Exacte. Sí. Perquè pot induir a error. El deluxificar sembla que li estiguis traient luxe, però no, és tot el contrari. Perquè què vol dir? No? Jo crec que ja ho veureu. Aquí anava el lexicon, sí, això anava. Que és, Com et lies, sí, però ho volia deixar clar, perquè, a més, passarem, com he dit, ens posarem una miqueta acadèmics i llegiré una de les excepcions de la paraula luxe, que va molt bé per descriure el que implica Fot-li. dins del món dels jocs de taula. Què és luxe? Cosa superflua, no necessària, que hom té, usa o fa. Ja està tot dit. Sí. No he d'afegir res més. El concepte de necessitat. Ho necessites? No, però mola. Probablement. Sí. Perquè... I cosa superflua. Superflua, sí. Superficial, no? Bé, sí. Val, a veure, dins del món dels jocs de taula, luxificar es refereix a... O de luxificar, però a mi m'agradaria fer servir luxificar. Fes-ho, tu fes-ho, no? Tu és el teu programa, fes el que vulguis, home. Què anava a dir? Ah, sí. Dins de... Què és luxificar un joc? Doncs és afegir-li components amb l'única finalitat de fer-ho més maco. Ja està. Són coses totalment innecessàries. Innecessàries per lo que és la mecànica del joc, per l'objectiu del joc i això, però que farà que l'experiència de joc visualment, sobretot, sigui més maca. Sí, no? Per tu potser, per la resta no, però si t'agrada més el joc, tenir-lo luxificat, en lloc de tenir unes llosetes planes, doncs tens una impressió en 3D... Vaig explicar una miqueta, pels que no esteu tan versats. Si tenim un joc on hem d'anar col·locant llosetes que tenen castells, no? Tenen el dibuix d'un castell i anem construint, com podria ser el Carcassonne, no? Anem construint... construeixes ciutats i camins. Sí. Si aquestes llosetes, en comptes de ser planes amb un dibuixet, són en 3D i tenen el poblet o la carretera així en 3D, pintades o pintades a mà o no sé què, el joc és exactament el mateix. Clar, però queda tan cucu. Li estàs afegint alguna que realment el joc no necessita. Perquè, a més, ocupa més espai, és més car, sobretot és més car. És més car, et gastes més diners. Però és algo que està molt extès dins del món dels jocs de taula. I aquí més i aquí menys. És part també de l'entorn del col·leccionisme que hi ha. I del hobby. Clar, i si hi ha jocs que t'agraden molt, doncs potser t'interessa o et satisfà tenir-lo això visualment que sigui molt atractiu. Nosaltres ens vam comprar un joc que directament era Deluxe fa poc, que era a Caldés, era les fàbriques de xocolate, edició Deluxe. Clar, és veritat. Clar, perquè luxificar, en teoria ho fa un mateix, no? No és que un editorial et vengui components que també, no? Però que tu et pots luxificar el joc a base d'això, impressions 3D, sobretot impressions 3D, no? Pots això. Sí. Però les editorials també ho fan, no? Que afegeixen components extra que no són necessaris pel joc o és una versió millorada d'un component és la caixa pels col·leccionistes. La caixa Deluxe. Clar, és això, és per la gent que li agrada realment un joc i vol que llueixi maco. I aquest seria el concepte. I una pregunta. Digue'm. Un inserto és una deluxificació. Un inserto és una paraula en castellà. Un insert? Clar. És que insert... Bueno, sí. Insert. Un insert és una deluxificació? Perquè en realitat l'insert teòricament no el treus a taula. Clar, jo t'anava a dir no. L'insert, per qui no ho sàpiga, són a dins de les caixes on hi ha molts components d'un joc, hi ha moltes cartes, hi ha moltes llosetes, o hi ha molts tokens, o hi ha moltes coses, no? Aquestes caixes que no venen plenes d'aire, que són les caixes que ens agraden. Sí. Al final ens queda tot allà barrejat. Temps enrere ho solucionàvem tot amb bossetes d'aquestes com de congelar, no? Zip! Perdona, temps enrere i encara ara. Sí, però ara, si depèn de quins jocs, tenir un bossetes dins el mundillo, ets un cutre, no? Què has de fer? Posar inserts. És a dir,
com en els calaixos dels coberts, Bueno, a veure, no? sense anar Que compres els separadors aquells. però sense anar més lluny, perdona, el Trivial mateix, el Trivial, Sí. ja ve amb un inserto, no? Amb un insert, el seu propi de fàbrica per col·locar les Que és carpetes. un plàstic, sí, perquè la Això. caixa no ve només la caixa de cartró, ve Això. com un plàstic on ja hi ha els components. Això seria l'insert. Llavors, clar, hi ha inserts que venen de base ja molt pensats perquè capiguen molt bé els components Sense i d'altres enfundar. que no, que el foten allà i un cop obres, destruqueles, desmuntes, treus plàstics i tal, allò ja no hi ha qui ho torni a guardar. Llavors, què fa molta gent? Treu el plàstic i ho deixa ja tirat, per exemple. O amb dins en bossetes, el O que es dins feia en abans. bossetes. Però ara què es fa? Ara hi ha empreses que es dediquen a fabricar amb fustes tallades amb làser, Sí, és com amb cartó, com es diu? El què? Cartó pluma, cartró pluma? Sí, però no és cartró ploma Bueno, el que n'hi ha, fan servir. n'hi ha. Sí, els cartró ploma te'l fas a casa, normalment. Sí, d'aquests n'hem fet. Aquests són fustetes, no sé com es diu, si és contraxapat o no sé com es diu, unes fustetes així. Les que estan tallades amb làser. Diria que sí, però no ho sé, no ho sé la veritat. No, Bé, perquè hi ha no hem diverses comprat. empreses que s'hi dediquen, però clar, no val a comprar pues, 3 peces d'aquestes i 3 peces de l'altra, perquè cada caixa és diferent, té uns tamanys diferents i a dins hi posarem uns components diferents. Per tant, aquestes empreses ja venen aquests inserts pensats per determinat joc. És més, per determinat joc, amb les cartes enfundades o sense enfundar. Sí. Home, ja de base jo crec que ja venen, si et compres un d'aquests ja venen pensats amb, per si les enfundes. Sí, per què? Perquè no és un producte de luxe enfundar les cartes, però no fer-ho no fer-ho és... Clar, aquí hi ha opinions per tot. I hi ha qui és antifundes, però jo crec que en general... Gent que s'equivoca. Home, jo t'he de dir que les meves cartes de Màgic, de quan quan tenia 16 anys, van estar enfundades tota la seva vida. I estic molt content perquè van poder arribar fins a dia d'avui i m'he venut la baralla i si no les hagués enfundat, no les hagués pogut vendre. Llavors, jo crec que enfundar és Aquí necessari. també hi havia el punt col·leccionista, però el punt, jo vull jugar i vull que el joc estigui en bones condicions i, per tant, I que es fa malbé. enfundo les cartes perquè, si no, es allarga, si li dones molta canya al joc... Hi ha jocs, per exemple, com el Dominion. El Dominion són moltes cartes. Veus, un exemple d'aquest joc ve amb un insert que no estava preparat per enfundar les cartes. No. I si no enfundes, és un joc que és un deck building, d'aquests de construir baralles, que ha acabat fet un asco. Acaben les cartes, clar, hi ha qui diu, però mira la baralla la baralla espanyola del bar, no estan fundes i mira el que duren. Bueno, sí, duren, però com duren. I després, si se't fa malbé, compres un altre i et val 3 euros o 5, no sé quant. No sé què val una baralla de cartes. La veritat. Però clar, un joc que a més si t'estàs agafant una edició deluxe, doncs, home, enfundant és luxificant, no?, per lo que diem, no? Però... És ser bona persona. Enfundar és de ser bona persona. És veritat que no és barat, és un conyazo i tal, però bueno. Bueno, no és barat perquè pel concepte premium, que ho parlàvem l'altre dia a casa, i un dia farem un programa especial només parlant de les fundes, que portem una estona, però només parlant de les fundes. Sí, no. Perquè van inventar les fundes, el qual està molt bé, gràcies. Però després van inventar les fundes premium. Però és que jo amb això no estic d'acord. No, això però les podrien haver inventat directament. Sí, o sigui, això no és un fet. Però és que per mi no existien fundes que no fossin les premium, perquè les altres són bossetes de plàstic. Sí. A veure, hi ha de tot, Hi ha molt, sí, és bastant cutre. Llavors no va bé per jugar, en realitat. Clar, en canvi, tu agafes una funda premium i poses allà la carta, clar, és ideal. I rellisca i exploten. Si n'agafes moltes i les apretes, exploten les cartes. Bueno, sí, al començament costa que es quedi tot allà i que no vagi lliscant, però a base de jugar... Bueno, això... Però és important, així com a conclusió, amb una frase, Jordi, a veure si ets capaç amb una frase. No em posis a prova. De luxificar, sí, de luxificar, no. Jo diria luxificar. No m'has escoltat, Bàrbara? Luxificar... No, és que no vull ser taxatiu. No vull ser... Si el joc t'agrada molt, luxifica tot el que vulguis. Jo, home, és que és això, al final podríem jugar amb cartronets i papers pintats, no? Ens agrada tenir un joc amb una impressió maca, unes il·lustracions boniques, no sé què. Anar un pas més enllà en jocs que t'agraden, que els disfrutes i tot, home, luxifica. Si pots, luxifica. És el meu consell des d'aquí. Des d'aquí la recomanació de 9 de cada 10 experts és luxificar.
Doncs molt bé, com a conclusió. La meva conclusió seria feu-lo que us doni la gana. Jo no també. sóc taxativa com en Jordi. Feu-lo que us No, doni he la dit gana. que no, he dit que no. Però Jo ho dic que no has dit no. toxificat. Si t'agrada el joc. Jo crec que si t'agrada el joc és una que pots fer i això, i et resultarà gratificant. Sí. Doncs ja està, endavant. Li afegeix un plus a treure a la taula. Però en realitat, el que dèiem, és molt important tenir en compte que no li afegis res més que això. No, i has de vigilar el que diem. Hi ha una diferència entre luxificar i si un joc està sobreproduït, que això s'ha de vigilar molt. Perquè hi ha jocs que fan pujar el preu, o sigui, pugen el preu, perquè tots els seus components són miniatures, supercurrades, un munt d'elements que són superflus, i el joc en si no es mereix aquell preu. I t'estan ficant allà, doncs això, un joc sobreproduït. Sí. Doncs ja està, no sé, des d'aquí el nostre consell. Si teniu algun dubte de això val la pena o no val la pena, aquest joc està sobreproduït o està deluxificat o està... Luxificat. Parlem-ho, contacteu amb nosaltres, comenteu a les nostres xarxes. Hem obert uns threads. Sí? No sé... Funciona? No sabria dir-te. Porta un mes de vida... Jo el que estic veient allà al threads és que hi ha molta gent que està publicant coses en català, contingut en català, s'ha creat un hashtag també per fer coses en català. El reducte català. Això, el reducte català, en català. I després hi havia un altre, no? Un compte específic per... Threads en català. Sí, això. I bé, doncs bueno, sí, estem allà comentant cosetes i a veure què tal. Sí, i això, continuem tinguent Instagram, continuem fent vídeos de YouTube, i això ens porta a la nostra ludoteca. Li fotem? Sí, ludoteca... Un moment, Pilles ara aquí. Ara, et respecto. Comencem. La ludoteca. Val. Què portem avui aquí a la ludoteca? Doncs mira, un joc de Guillem Coll amb art d'Alba Aragón que ens porta GDM, Guerra de Mitos. I el joc es diu Nilo. Va sortir aquest any passat, va triomfar bastant. Li van donar un premi també, no? Sí. O va estar nominat a algun tipus de premi, no ho sé, és igual. Però sí... M'has fotut aquí ara, és que hem de venir preparats, em sona que li havien donat algun premi, però... Puc buscar, si vols, mentre expliques. Ho pots buscar o que ho busqui mentre ho explico? Perquè, clar, no em fotis tanta feina. No, home, no. Puc buscar mentre expliques. Què és Nilo? Nilo és un joc de col·locació de llosetes. El tinc aquí, Els que ens esteu mirant pel YouTube, és aquest joc que tenim aquí desplegat. Està ple de llosetes que són del riu Nil. El joc consistirà en, per ordre dels jugadors, que és de 2 a 4 jugadors, per cert, anar col·locant les llosetes seguint el riu, és a dir, anirem fent créixer la riba, és a dir, la part on hi ha terra, no?, al costat del riu, però aniran havent-hi crescudes del Nil que aniran inundant aquestes llosetes que nosaltres anem col·locant. No totes, i aquí està la gràcia. Les llosetes que no quedin inundades, i el riu en algun aspecte també, al final de la partida ens donarà punts en funció de les coses que tenen aquestes llosetes. Per una banda, tindran el riu per quan s'inundi amb unes barquetes de colors. Aquests colors seran els que nosaltres ens hem repartit a l'inici de la partida amb uns cocodrils de fusta supermoníssims, supersenzillets, però molt resultons, semblen com una espècie de pinceta de penjar, molt xulos. I això, les caselles que queden inundades tindran unes barquetes de colorins, a més barquetes de colorins del nostre, més punts ens emportarem, i les caselles que no quedin inundades tenen o un esfinx, o un obelisc, o 2 esfinx, o 2 obeliscs, tot molt egipci, anava a dir egíptic. Egipci. Has trobat lo del premi? No, és igual. Aleshores, aquests obeliscs i aquests esfinx, també segons com vagin quedant els del nostre color
col·locats al voltant del riu ens donaran més o menys punts. Cada esfinx que tingui al costat una casella de riu, o cada casella de riu, millor dit, que estigui al costat d'un esfinx nostre, ens donarà un punt. Cada obelisc que tingui al costat una lloseta amb un esfinx nostre, obelisc nostre, esfinx nostre, ens donarà 2 punts. I les barquetes aquestes que us deia abans ens donaran 3 punts. Tot això al final de la partida. Però la gràcia, com us deia, radica en què totes aquestes llosetes hem de vigilar perquè tenen uns numerets, totes estan numerades, crec que de l'1 al 49, perquè no em sona haver vist cap 50, més que res. Ara em pilles, no ho sé. I perquè no li has fotut tanta canya, aquí. Però en el moment en què es produeix una inundació, la lloseta que toqui la casella de riu on inicial, diguéssim, per dir-ho d'una manera, que tingui el número més baix, se'ns inundarà. Per tant, si jo allà tenia el meu superesfinx que tocava no sé quantes llosetes de riu i no sé què, no sé quantos, i per tant m'hagués donat 4 punts així només aquella lloseta, si era el número més baix, s'inundarà i aquests punts ja no els tindré. Sí, però és veritat que quan s'inunda queda a la vista una barca. Es nota que estaves aquí buscant i no m'estaves escoltant, que això ja ho he explicat jo. Sí, bueno, no, però que ho has explicat ara com i ara se m'ha inundat ja, però si es gira i la carta que hi ha, o sigui, la barca que hi ha és del teu color, et donarà 3 punts. Sí. Aleshores, quina és per què crec jo que ha triomfat tant aquest joc? Perquè la mecànica en realitat és molt senzilla. Són torns molt ràpids en què jo col·loco una lloseta, agafo una lloseta de la zona de mercat i faig avançar el calendari d'inundació en funció de si la lloseta que he agafat està més a la dreta o més a l'esquerra del mercat. Aquest calendari va avançant i cada vegada, de tant en tant, es produeix una inundació per aquest calendari. I, a més, de les llosetes que anem col·locant d'inici, que van rodejant el riu, sempre les hem de posar tocant el riu, si aquesta casella de riu inicial queda rodejada, també no em despistis, Jordi, també hi es produirà una inundació. Per tant, és molt senzill. Jugo, agafo lloseta, s'inunda o no s'inunda. Jugo, agafo lloseta, s'inunda o no s'inunda. Són partides de 20-30 minuts, molt ràpides, molt senzilles, molt cuques, perquè queda tot molt bonic, després col·locat tot al riu, i després puntuem i ja està. És això, és una mecànica molt, molt senzilla, però després el dominar el joc i pensar bé, a veure què faig, i això, com no s'allarga massa, és això, has de calcular molt bé. Ai, què faig? Vaig a buscar això. No sé, a mi em va agradar molt. El vam agafar fa poc i a mi em va agradar molt. És molt, molt interessant, perquè ja et dic, hi ha molts jocs d'aquest tipus. Col·locació de llosetes, el Carcassonne, n'hi ha moltíssims. Però aquest és el que diem, no sé, per la durada de la partida, com funciona, és molt fàcil, molt senzillet realment, però, hòstia, després que et poses a sumar punts i dius, mare meva, què he fet aquí? Saps? Què ha passat? M'ha sortit bé o m'ha sortit fatal? Vas bé. I aquest per què té tantes fins col·locats, no? Clar, fas un cop d'ull allà, dius, però on tinc les meves barques? Què ha passat aquí? Saps? O sigui, no sé, està molt bé, hem de jugar més. Dos jugadors, sí, que puntues doble, diguéssim, perquè agafes 2 colors d'inici. Clar, és que això també té el seu què, eh? Encara sí, potser es complica més, no? Però li donarem més canya. Li donem més canya durant aquest any, ja veuràs. Sí, tant. I això, i en realitat ja podeu veure un tutorial penjat al nostre canal de YouTube, molt curtet, em sembla que no arriba a 10 minuts. Sí, bueno, que és el que has explicat ara, però ben explicat. Clar, i mirant-ho, un vídeo ben explicat. Doncs fins aquí a la ludoteca. Sí? Sí. Tinc una notícia per explicar. Què passem? Posa'm la música de notícies que t'explico una notícia... notición. És un cotilleo... crec que ja sé. Xafarderia. Crec que ja sé. No han fet fora ningú. El pregoner juganer. El que deia, últimament, les notícies que portàvem eren en relació a que grans empreses fan fora molts treballadors. Editorials malvades sí. I dolentes que fan fora la gent. Aquest cop no parlarem d'una gran editorial, sinó d'un gran canal de YouTube, que és la Mesa de Dam,
que ha generat en si és un noi que és un emprenedor, no? Que fa 10 anys que es va posar a fer contingut sobre jocs de taula i fricades perifèriques. Havia aconseguit... Tinc els números aquí, Així, molt ràpidament et dic uns quants números perquè et facis una idea. M'ho dius a mi? Sí. Bueno, i a tothom que ens escolti també, Sí. però principalment t'ho dic a tu. No, perquè jo no, la veritat no ho coneixia, 55.000 subscriptors, una mitja més o menys de 15.000 visites per vídeo. No està mal, no està mal. 665 vídeos penjats en 5 anys, més de 90 vídeos l'any, 46.000 visualitzacions al vídeo on diu que plega. Que plega, amigo. Que fa 11 dies que l'ha penjat. I aquesta seria la notícia. Aquest noi, que vivia d'això... Es pot viure d'això. Es pot viure d'això. És curiós, Sí, però clar, a quin cost, no? A quin cost personal? Vindria a ser aquesta la notícia. Ha decidit que no tenia estabilitat, tenia molta feina, no podia realment gaudir del que havia començat a ser el seu hobby, perquè no podia jugar el que volia, perquè havia de fer contingut contractat, diguéssim. És que això és un gran què, Sí. I res, aquesta seria la notícia. Aquest noi ens deixa perquè ha trobat una feina de veritat. Home, dit així, jo crec que si ha pogut viure d'això durant tant de temps, no? Sí. No, i que te quiten lo bailao i ben fet i que potser no plega del tot, però clar, no penjarà més d'un vídeo a la setmana. Clar, al final és no tenir l'exigència o l'obligació d'haver-ho de fer. Bueno, meditem sobre això. Sí, jo em conformo amb jugar ara mateix. Aquest seria el teu propòsit del 2024? El meu propòsit, jugar molt. I després, si és el que jo vull, doncs millor. A jugar, home, clar, jo demanes ara poc, demanes poc. De moment em conformo amb jugar més. Vull jugar més, perquè no hi ha... Hem jugat aquest Nadal, però juguem més. Doncs sí. Juguem més? Doncs si et sembla, ens acomiadem. Sí. Recordem igualment que estem penjant contingut a les xarxes, que farem un sorteig molt aviat. Sí, ho estem treballant. Estem ultimant els detalls perquè sigui xulíssim. No creguis aquí tantes expectatives. Bueno, home, clar, no seran palets no serà un palet, valorat en no sé quants milers d'euros. No serà això. No? Serà un joc. Ja està. Dos. O dos. Com a molt. Però bueno. Sí, i res. Doncs què, fins aquí. Seguiu-nos a les xarxes, mireu el contingut que posem al nostre canal de YouTube. I escolteu-nos a la ràdio també, cada 15 dies. Cada 15 dies, al 107.2 a Ona Codinenca. Això mateix. Estem molt contents de tenir-vos aquí. Doncs res, fins la propera i recordeu, no deixeu de jugar.